I per si encara faltava algun carrer al barri de l'Estalvi per aixecar, la setmana passada es van iniciar les obres a l'Avinguda Eduard Corbella. En aquest carrer es farà una actuació integral que anirà des de l'ampliació de les voreres al soterrament de les línies elèctriques. Els veïns del barri de l'Estalvi tenen des de fa uns dies un nou carrer tallat, tot i que tant comerciants com usuaris als pàrquings hi poden accedir. Es tracta de l'Avinguda Eduard Corbella, una nova actuació de les obres que han de canviar definitivament l'aspecte d'aquesta zona de Cardedeu. Des de dilluns passat s'està actuant a l'avinguda des dels carrers Vellsolà a la plaça Joan Alzina. I un cop finalitzada aquesta primera fase, que durarà aproximadament 2 mesos, s'iniciarà una segona, que afectarà el tram entre la plaça Joan Alzina i Àngel Guimerà. La reforma de l'avinguda Eduard Corbella serà integral. Se soterraran les línies elèctriques i els contenidors, s'adequaran les voreres per fer-les accessibles i s'instal·larà nou enllumenat, nou mobiliari urbà i nou arbrat. També s'elevarà l'accés a la plaça Joan Alzina. Està previst que les obres, incloses les dues fases, finalitzin a principis d'octubre. El cost de les obres és de gairebé 635.000 euros i es finançaran amb el Fons Estatal d'Inversió Local.